Aquesta setmana ens toca cantar Mr. Sandman, que és una cançó que ens agrada molt. Parla d'un somni i, clar, la relacionem molt amb nosaltres perquè és el que estem vivint ara aquí a l'O Happy Day. El somni del grup, poder transportar el públic als anys 50 i que ho vivissin com ho vivim nosaltres a l'escenari. Un malson per l'Utiana doncs seria sortir del programa. Tenim moltes ganes de treballar i de corregir tot el que ens han dit i volem tenir temps per fer-ho i per poder demostrar que som capaces. Estem vivint això, no? Un somni que teníem que s'està convertint en realitat, estem continuant en el programa i ens està anant bé i a veure si mentre cantem aquesta cançó també us transportem a vosaltres en un somni, però en aquest moment real. El millor somni que podríem tenir ara és que la cançó Mr. Sandman fos escollida la millor cançó d'aquesta gala. Quim, què estàs somiant? Una cosa molt bonica.